Sant Andreu Televisió t'ofereix cada mes el ple municipal, en directe. Segueix les intervencions i les reaccions dels portaveus i regidors dels grups polítics municipals. Vols participar-hi? Ho pots fer deixant el teu comentari al nostre canal de YouTube o bé a les xarxes socials, Facebook o Twitter, amb l'etiqueta Plesa Barca. El ple en directe, cada darrer dijous de mes a les 7 de la tarda a Sant Andreu Televisió. Després d'un cap de setmana ple d'espectacles culturals i teatrals a la ciutat, el regidor de Cultura i Joventut, Juan Pablo Beas, ha fet una valoració del concurs de monòlegs celebrat el passat divendres. Va haver-hi molta gent jove, molta gent que potser a vegades no és tan habitual al teatre. Vam veure molts nois i noies de 20 anys omplint el Teatre Núria Espert. Per tant, la conclusió no pot ser millor. Aquest concurs de monòleg busca precisament aquest públic, un públic que potser no té un interès inicial en el teatre, però que si li donem les propostes òptimes, potser s'animen. I aquesta és la intenció del concurs de monòlegs, que està obert evidentment a tothom, però que enguany ha tingut una participació de molta gent nova. Hem passat potser fa 2 anys al concurs de monòlegs, estava en una situació doncs, de transició i crec que ha remuntat força en aquestes últimes 2 edicions i creiem que té una llarga vida. Un concurs que es consolida com un dels espectacles fixes del calendari teatral del Núria Espert. Recordem que aquest ha sigut el primer espectacle on els joves... Fent ús de la Jove Card, que permetia, en aquest cas, doncs, l'accés gratuït. Vam repartir més de 200 invitacions entre els propietaris de la Jove Card i, per tant, les conclusions no poden ser millors. Gratuïtat, que es continuarà fent no tan sols en alguns dels espectacles culturals, sinó com a preferència en les inscripcions, per exemple, de grups de la Gimcana de Festa Major. Y yo cada vez que me preguntan cómo me entero de lo que pasa en el pueblo, ¿sabes lo que digo? ¿Qué? Puedes verlo en Facebook o Twitter, pero recuerda, te informas en Andreu Televisión.